Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, jo ara estava pensant que si la regidora de Sanitat arriba a aprovar la seva esmena a la totalitat, què haguera fet la senyora Llop? Perquè la proposta de la senyora Serra el que feia era instar a la Generalitat. I segons ens ha dit vostè, senyora Llop, instar a la Generalitat era demagògic i incompetència. Per tant, ja no me queda absolutament res clar. Però bé, després, senyora Serra, estic completament d'acord amb vostè que estem mal finançats, però no 8 anys. Tota la vida. Quan vostès governaven en Aznar, mal finançats. Quan el senyor Zapatero, mal finançats. I ara en el senyor Rajoy, mal finançats. Si no es pregunta-li els disgustos que s'emporta el pobre Fabra. I per tant, en això estic d'acord. Després jo vaig parlar amb una companya del seu partit, en una companya també meua del Partit Popular, i li vaig dir que jo no parlaria de desabastiment, perquè crec que no podem crear alarma social. I això ho mantinc. Ara, el que tampoc podem fer és mentir. I quan una persona, per a poder agafar i comprar el Zastén, un xarop per a xiquets xicotets, ha d'anar a 3 farmàcies, alguna cosa falla. I per tant jo crec que no n'hi ha que crear cap alarma social, però alguna cosa falla, perquè n'hi ha gent que ha tingut que anar a 3 farmàcies a per un xarop. Per tant, alguna cosa falla. I això ho haurem de fer mirar. I si la solució és que la gent vagi als hospitals, vagi el conseller de Sanitat dient que no anem als hospitals, aclarissin, perquè no sé jo exactament quina és la proposta que vostès fan. Després, a mi m'agradaria també, lògicament, recolzar, en aquest cas, a la patronal farmacèutica, que és la que està fent aquesta vaga, una vaga que l'única cosa que sol·licita és que els paguen. I que hi ha gent de Vila-real que ho està passant molt mal, perquè ha tingut que rehipotecar-se a casa, rehipotecar la farmàcia, rehipotecar l'apartament en Borriana, perquè no poden fer front als pagaments. I aquesta és la situació crítica que es viu al País Valencià. Altra cosa és que jo pugui defensar una farmàcia pública, que no m'agrada el servei de farmàcia que hi ha ara al País Valencià, però la situació actual és que el govern del Partit Popular no paga. Jo crec que això ningú pot dir que és demagògia, és una realitat. Si no, passegen-se per el poble i veuran tantíssimes farmàcies tancades en lletreros prou grans explicant que han tancat no perquè els avegia, no perquè els ho han dit nosaltres, no perquè fan demagògia, simplement perquè reclamen el seu al Partit Popular, a la Generalitat Valenciana, que és qui no els paga. I per tant, des d'Iniciativa Compromís, mantenint la calma, perquè és una situació molt crítica i no podem crear alarmisme social, sí que creiem que la Generalitat s'ha de ficar les piles perquè la situació ja no és sostenible. Perquè, mire, la notícia de que les farmàcies valencianes comencen a una vaga indefinida per denunciar els impagaments de la Generalitat data del 5 de novembre. Portem ja 21 dies i la situació és molt crítica i, per tant, algú s'haurà de ficar les piles. Moltíssimes gràcies.